Primer de tot, gràcies a tothom per ser aquí. Com sabeu, avui és dia 25 de novembre, el Dia Internacional per l'Eliminació de la violència masclista, la violència contra les dones. Bé, crec que podríem afegir poc més de lo que diu el nostre violentòmetre, d'acord? I el nostre cartell d'enguany. La violència de gènere no només és física, és psicològica, quan ens insulten, quan ens fan sentir malament, és física, quan ens peguen, és econòmica, quan ens retenen els nostres propis dobbers, és estructural, és social, és de moltes castes i de moltes maneres. I avui, dia 25 de novembre, el que fem és demanar ja, perquè per favor, que s'elimini aquest tipus de violència. I la violència, quan arribem al punt de que ens peguen, de que un home pega a una dona, és que ja estem a un color delicat, ja estem en el color vermell. La violència s'ha d'aturar molt antes. La violència s'ha d'aturar quan ens fan sentir malament, quan fan xistes, bromes, acudits sobre les dones o sobre les nines que no ens fan gens de gràcia, o que reim perquè tothom riu però que realment no ens fan gràcia, és aquí quan hem d'aturar. Perquè si no aturam, no vol dir que tots els homes s'avisquin, però alguns sí. I desgraciadament arribam en el color blau i en el color que no m'agradaria que arribem i que desgraciadament ahir encara se va confirmar la dona que fa número 39 en el nostre país, a Espanya. 39 dones que ja no són entre nosaltres, 39 dones que moltes d'elles són mares, això vol dir que hi ha nines que han quedat fora mare perquè un home que en un moment donat se suposa que l'estimava perquè era la seva parella o ara ja era després la seva exparella, que era el pare de lo més apreciat que pot tenir una persona, que és un fill. Vull dir, va decidir, un moment donat, per motius que siguin, acabar la vida d'una dona que era la mare dels seus fills. I això no pot ser. 39 dones així a dia d'avui. Ahir se va confirmar la darrera. Crec que és la responsabilitat de totes, i mir cap aquí, mir més en els adults, que no tant, bueno, en els joves també els mir, perquè ja són grans, però per totes aquestes carones que tenim aquí a primera fila hem de fer molta feina per deixar-los una societat en què aquest número un dia puguem celebrar que a final d'any sigui zero. Que no hi hagi cap dona víctima de la violència de gènere. I no només assassinada, no només morta, sinó maltractada en tots els nivells. Que les nines i les dones puguem anar tranquil·les pel carrer i puguem fer i desfer el que ens doni la gana, sense haver de passar pena de si no, de si me dirà, si me farà. Crec que és una feina de totes i de tots, i dic tots també, prevenir i actuar perquè aquest dia quedi ja només en el record, que recordem que un dia celebràvem un 25 de novembre. I dit això, una vegada més, gràcies per ser aquí, seguirem amb aquest acte institucional. Com veus que alguns i que algunes de vosaltres us han donat una rosa i un paperet que posa el nom, l'edat, si era mare, de quant de fills o de quantes filles i la localitat. Aquests paperets corresponen al nom d'una de les 39 dones assassinades en el nostre país. I el que farem serà passar per aquí i girem el que diu el paperet i el posarem aquí i entre tots i totes farem un ram en homenatge a aquestes dones. Això serà el darrer acte que farem aquí baix perquè ara, si vos pareix bé, farem un minut de silenci per aquestes 39 dones mortes i després, entre totes i totes que vos heu animat, i girem el manifest per aquest 25 de novembre. Vos pareix bé si comencem amb un minut de silenci?
si ara us he animat a llegir manifest, podeu venir aquí darrere i per ordre podeu començar a llegir aquest manifest, que comencen els joves de l'institut i segueixen les escoles. Un any més, el dia 25 de novembre, les institucions de les Illes Balears ens unim. Un any més, el dia 25 de novembre, les institucions de les Illes Balears ens unim per commemorar el Dia Internacional de l'Eliminació de la Violència contra la Dona, conscients que encara avui som davant d'una realitat inacceptable. La violència masclista continua present i continua cobrant vides, llibertats i somnis. El lema d'enguany, alça la veu davant la violència contra les dones, és més que una consigna. És una convicció i un compromís ferm de tota la societat. No podem permetre cap pas enrere en la lluita contra aquesta vergonyant i dolorosa realitat que atempta contra els drets humans i contra la llibertat, la igualtat i la dignitat de les dones. Durant aquests anys hem avançat en prevenció, atenció i protecció, però encara queda molt per fer. No hem d'oblidar que aquest any 2025 han estat assassinades 39 dones al nostre país. Les administracions públiques tenim l'obligació de millorar els recursos, garantir la seguretat de les víctimes i oferir-les tot el suport necessari perquè puguen refer les seves vides amb autonomia i esperança. Cap dona ha de sentir-se sola i cap fill o filla ha de créixer en un entorn de violència. La violència masclista adopta moltes formes: física, psicològica, econòmica, sexual o vicària i altres. Totes elles parteixen d'una mateixa arrel, la desigualtat i la falsa creença d'una suposada superioritat dels homes sobre les dones. Aquesta visió és incompatible amb una societat lliure, democràtica i basada en el respecte mutu. En aquest camí volem destacar l'aprovació del passat 26 de febrer de 2025 del nou Pacte d'Estat contra la Violència de Gènere, que inclou 462 mesures encaminades a reforçar la lluita contra totes les formes de violència masclista. Entre les més rellevants hi trobam tipificar com a delicte les violències econòmiques i digitals contra les dones, reforçar la protecció de nines i nins víctimes de la violència vicària, millorar el tracte de les víctimes i aprofundir en l'especialització de la justícia. Aquest pacte és un pas endavant important, però el seu èxit dependrà del compromís ferm de totes les institucions i la seva aplicació efectiva. Per això avui reclamam amb claredat. Augmentar els efectius policials destinats específicament a la lluita contra la violència de gènere, perquè la protecció de les víctimes requereix recursos humans suficients, formats i disponibles. Exigir una formació avaluable i obligatòria per tota la judicatura i per al conjunt de professionals que intervenen en aquests processos, perquè només amb coneixement, sensibilitat i especialització es podrà garantir una resposta justa i eficaç. Així mateix, garantir la formació de tots els agents dels cossos i forces de seguretat de l'Estat. Impulsar la creació d'òrgans judicials especialitzats en violència de gènere contemplats a la Llei Orgànica 1/2025, de 2 de gener, de mesures en matèria d'eficiència del servei públic de justícia, que permetin reduir la saturació i assegurar un tracte digne, proper i àgil per les víctimes. Ampliar els criteris de valoració de risc per la concessió d'ordres de protecció, de manera que s'ofereixi cobertura, seguretat a totes les dones que es troben en situació de perill. Vetllar pel bon funcionament de tots els serveis i eines destinats a la protecció i defensa de les víctimes, garantint-ne l'eficàcia i la coordinació entre administracions sense marge per a la negligència o la improvisació. Seguir amb la millora contínua del servei i 24 hores d'atenció i acompanyament presencial especialitzat a víctimes de violències masclistes de l'Institut Balear de la Dona i tots els serveis d'atenció especialitzada
que configuren la xarxa d'atenció a les violències masclistes dels consells insulars, administracions competents en aquesta matèria. Per això, avui i cada dia, des de les institucions de les Illes Balears, declaram tolerància zero davant qualsevol expressió de violència masclista, tolerància zero davant el silenci i la indiferència, tolerància zero davant qualsevol justificació que intenti minimitzar aquesta realitat. Avui recordam amb dolor totes les dones assassinades per la violència masclista i els seus fills i filles, així com els infants i adolescents víctimes de violència vicària, i fem un reconeixement sincer a les víctimes que cada dia lluiten per sortir-ne endavant. La seva força és també la nostra força. Mentre hi hagi una sola víctima, mantindrem el compromís de destinar els recursos necessaris, de millorar les polítiques públiques i de treballar conjuntament amb la societat civil perquè la violència masclista sigui definitivament erradicada. El 25 de novembre no és només un dia de memòria i denúncia, sinó també un dia d'unitat i compromís. Des de les Illes Balears diem alt i clar. Ni una passa enrere, ni una víctima més. I tots i totes hem d'alçar la veu davant la violència contra les dones. I ara, si vos pareix bé, començarem amb aquest acte d'homenatge o de crear aquest ram comunitari entre totes i tots per honrar la memòria d'aquestes dones, d'aquestes 39 dones víctimes de la violència masclista a dia d'avui en el nostre país. Us pareix bé? Començaré jo per els que no ho heu vist mai, com procedem i l'ordre que vosaltres vulgueu, anem passant i així ho farem entre tots. Val? Jacqueline, 28 anys, Andalusia. Míriam, 35 anys, mare de 3 fills menors de La Rioja. Maria Varela, 38 anys, mare d'un fill menor, Extremadura. Pilar Amaya, 50 anys, mare d'un fill, Andalusia. Alejandra, 42 anys, mare d'un fill de 2 anys, també assassinat, València. Marta, 44 anys, mare d'una filla, Tarragona. Maria del Pilar, 60 anys, mare d'un fill, Madrid. Maritza, 49 anys, 6 fills, a Corunya. Lam, 34 anys, mare de 4 fills menors, Extremadura. Helenia, 40 anys, mare de 3 fills menors, Astúries. Andrea, 24 anys, mare d'un fill menor, Burgos. H.E.H, 40 anys, mare de 4 fills, Almeria. Sílvia, 38 anys, Barcelona. Catalina, 49 anys, mare de 4 fills, Màlaga. Verònica, 46 anys, d'Extremadura. Zaro, 47 anys, mare d'una filla, Andalusia. Dolores, 86 anys, mare d'un fill, Astúries. Rami Virgínia, 41 anys, Castilla-La Manxa. Ginesa, 64 anys, mare, Múrcia. Marisa, 61 anys, Madrid. Maria del Carmen, 57 anys, Canàries. Eugènia, 49 anys, Aragó. Eva, 83 anys, Andalusia. Zunilda, 43 anys, Andalusia. Diana, 48 anys, mare d'una filla, Canàries.
Josefa, 76 anys, Ourense. Ainhoa, de 9 anys, Múrcia. Mercedes, 47 anys, Andalusia. Josefina, 62 anys, Andalusia. Marta, 21 anys, mare d'una filla menor, a Madrid. Dorín, 78 anys, Andalusia. Yolanda, 53 anys, Euskadi. Joana, 79 anys, Mallorca. Eva, 36 anys, Girona. Cristina, 37 anys, Alicante. Mercedes, 78 anys, Navarra. Rosalia, 54 anys, Andalusia. Rocío, 54 anys, Andalusia. Susana, 49 anys, mare d'un fill, Astúries. Bé, com veus, escarrufa un poc quan sentim els noms, les edats, amb fills o sense fills, i quan veiem aquest ram, aquestes 39 flors, representen 39 dones. I res, entre tots han fet aquest gest comunitari per honrar la seva memòria i per dir que basta, i que hem de fer qualque cosa perquè això s'ha d'aturar ja. Res més, moltes gràcies per participar en aquest acte, a totes i tots. Convidar-vos en els actes que queden a dia d'avui. A les 5 tenim l'inauguració d'una escultura que l'Ajuntament, en nom de tot el poble, ha volgut tenir un símbol presencial els 365 dies de l'any en forma d'escultura, l'Avinguda Constitució, a les 5 de l'hora baixa, esteu totes i tots convidats, i després a les 7 davant el teatre tindrà la sortida del camí del silenci, un acte organitzat per Sant Cervera Feminista en col·laboració de l'Ajuntament, així que espero veure-vos quan més siguem millor. I després, si seguiu la programació, també queden obres de teatre i queden diferents coses dins el programa d'aquest 25 de novembre. Una vegada més, moltes gràcies per haver vengut i res, seguim i espero veure els vostres esforços perquè aquesta lacra, aquesta barbaritat de la violència de gènere cada dia vagi a menys. Res, moltes gràcies. Sí, tu ja bé ho has dit, vull dir, són actes que se fan, actes institucionals que s'han de venir fent per les circumstàncies que estem. Com bé ha dit la regidora abans, hi ha 39 víctimes, que no són poques, són números que escarrufen, i ojalà arribem un moment que no s'hagi de celebrar aquest dia, perquè no és per celebrar, és que s'erradiqui aquesta lacra, aquest mal, i se pugui acabar amb la violència masclista.